primer debat valencianista, que és un debat que no té molts precedents així al País Valencià a nivell d'organitzar-nos entre els diversos partits, i la veritat és que des d'ací volia, per suposat, donar les gràcies a les persones que han fet possible això, i per suposat donar les gràcies a Moisès i a la resta de polítics que s'han prestat així a fer aquest primer debat. I ara vull donar-li la paraula a Moisès, que va ajudar-me a moderar el debat i que va ajudar-me a que vaig endavant el debat. Moltes gràcies. Bé, jo soc Moisés Pérez, vinc de la revista El Temps i avui ens acompanyaran per a debatir sobre el valencianisme i política valenciana al remat Josep Romeu, de Demòcrates Valencians. Després estarà Manolo Mata, del PSC, Mònica Álvaro, de Compromís, David de Miguel, que no el veig pràcticament de germanats, i Jaume Montfort, de Podem, que està ahí a l'extrema esquerra. Bé, tal com ha demanat Jordi, que al final és l'acte seu, perquè és el director de la delegació de Mirall al País Valencià, Mirall és un poc un reflex com a un de les noves iniciatives que van sorgint dintre d'un panorama mediàtic en valencià que realment és bastant escàs, i jo treballo en un setmanari que té una història que ha sigut un dels pioners i pràcticament dels únics mitjans en valencià que hi ha hagut al País Valencià, tot i que bueno, ara sí que hi ha altres, com podríem dir també el Diari La Veu, o altres que formen part de l'ecosistema local, ràdios i televisions xicotetes, i que també en un determinat moment va haver Canal 9, que era la funció que feia, tots ho recordem, falta estendre. També hi havia TV3 i Catalunya Ràdio, però que tant TV3 com Catalunya Ràdio van acabar sent censurades pel govern de Francisco Camps, i per tant, després amb la clausura de Canal 9 pràcticament es van quedar forces de mitjans públics en els quals els ciutadans del País Valencià podien accedir i estar allà. Només quedaven revistes o diaris de pagament, com va ser El Temps o Sau, que també ha sigut una de les revistes històriques que sempre ha estat allà. Doncs bé. Sí, i a col·lació d'això, ja que hem començat parlant de mitjans de comunicació, no podem oblidar-nos d'una de les iniciatives que d'alguna manera políticament ha marcat aquesta legislatura del govern del Botànic, que ha sigut la creació del nou espai de radiotelevisió valenciana, del MUN, i volíem així fer primer una ronda de valoracions d'alguna manera les passes que s'han donat per arribar a la consolidació, o sigui, a la creació i ara al procés de consolidació de Punt Mèdia, i d'aquelles qüestions que també es valoren, d'aquelles qüestions que no han resultat encara exitoses, o d'aquelles qüestions en les que cal millorar per a que l'espai d'alguna manera pugui tirar endavant i pugui consolidar-se. Així que comencem per l'esquerra i anem passant per l'extrema esquerra. Nosaltres pensem la transversalitat i ho aniré canviant de posició durant el debat, per a situar-me. En primer lloc, donar-vos l'enhorabona per aquest acte, les gràcies per convidar-nos, esperem que puguem ser molt més. Respecte de Punt, de la ràdio i la televisió, jo crec que no és necessari tornar a incidir en la importància que ha suposat per als valencians i les valencianes que puguen recuperar un mitjà de comunicació propi, que també va ser el tancament d'aquest mitjà de comunicació, també va ser l'emblema d'una etapa anterior, i l'obertura de Punt ha sigut com reforçat una nova etapa que ha sigut el reflexe de les noves polítiques que ha portat el Botànic. Si bé des d'aquest punt de vista ha sigut un encert, des del punt de vista de tindre un mitjà de comunicació en la llengua pròpia, una de les dues llengües del nostre territori, també ha sigut fonamental, i també el fet de poder donar visibilitat a molts espais, a moltes sensibilitats que fins ara no estaven donant-se aquesta visibilitat. Per tant, jo crec que tot això, des de tots aquests punts de vista, òbviament, ha sigut un fet en el qual els valencians i les valencianes del poble valencià hem avançat i hem guanyat.
en contra o com a coses que hauríem de millorar, entenem que a punt encara no arriba a tot el territori, no només per una qüestió física, que encara hi ha llocs del territori que no poden sintonitzar la televisió, i per tant seria fonamental millorar aquest aspecte, sinó també que sense posar en dubte la necessitat de remarcar una sèrie de, com deia abans, de sensibilitats que sembla o que fins ara no han ocupat el seu lloc en la resta de mitjans de comunicació, i per això és necessari un mitjà propi. També no hem d'oblidar que el nostre territori és un territori molt divers, on conviuen moltes sensibilitats, i per tant aquestes sensibilitats tenen que estar arreplegades. Hem de que aquesta construcció del valencianisme que volem tingui també un valencianisme integrador, un valencianisme de moltes veus, un valencianisme de moltes comarques, de molts pobles, de molts territoris, tingui també arreplegat en aquesta televisió pública, que és la televisió de tots els valencians i valencianes. No sé tampoc si tenim molt de temps, no sé si fer una intervenció. Anem a intentar que siguin un poquet més breus, però més que res per a que doni temps a tractar tots els temes i que tots... Ho deixa. Sí, continúo yo. Sí, exacte. Pues yo también agrair la invitació i donar enhorabona per aquest primer any de la revista i per organitzar aquest acte, no? I sobretot per comptar amb nosaltres i els representants agermanats, que per a que la gent que potser no coneix i que per el tema és decisió de ciutadans que quan anàvem fa 2 anys al munt de no escrits, perquè discrepaven en la política, principalment respecte al valencianisme del partit, discrepàvem en altres qüestions i per això quan donem el pas. I bé, breument, una de les coses que més orgullosos estem, el que vam fer fa 4 anys, quan militàvem en l'altre partit, va ser l'aprovació de la televisió pública valenciana. Per què? Perquè consideràvem que era necessària. És que és algo tan simple com que era necessària. Uns mitjans de comunicació públics que ponen valencià, que contribuïren a la vertebració del territori. El que estava comentant que la comunitat valenciana és molt gran, és del nord al sud, de l'est a l'oest. Jo, per exemple, soc de la Serrania, per això parlo fatal el valencià, i m'ho disculpes, perquè jo soc de... No, de veres, soc d'una zona castellanoparlant, i jo mai m'han ensenyat valencià al col·legi, perquè és una zona d'exclusió. És necessària una televisió pública en valencià, perquè jo vull, per exemple, que la meva filla aprengui el valencià que jo no puc ensenyar-li. I això contribueix els mitjans públics de comunicació a la vertebració, a que jo sàpiga el que sempre ha dit el meu amic Alexis, què passa en les comarques de no sé què, que s'ha tancat un pont, o el temps que farà al sud d'Alacant. Però en els mitjans habituals, nacionals, no tenim possibilitat d'informació. Per tant, era necessària i estem orgullosos d'haver contribuït a l'aprovació d'apunt, però també de veres que estem mancats del model de televisió que estem veient en els pocs mesos que està en marxa, que crec que deurien solucionar-se. No només per la mancança de pressupostos que estan demanant més i més, sinó perquè potser n'hi ha que donar-hi una pensada al model de punta que sigui sostenible, que és el que hem demanat sempre. Sí, també donar-vos l'enhorabona per aquest primer any i donar-vos també l'enhorabona per aquest debat sobre valencianisme, perquè la veritat és que no crec que en aquesta campanya que alguns han volgut singularitzar i dur-nos a un estatal tinguem molt de temps per a parlar de lo que realment ens importa als valencians i a les valencianes. Respecte a la pregunta de la televisió valenciana, jo vaig tenir la grandíssima sort de ser una de les ponents de la llei que va engegar esta ràdio-televisió valenciana. És que no m'agrada mai deixar-me la ràdio i penso que la ràdio ha sigut la gran oblidada de tots i de totes, però quan va tancar també la patim. Nosaltres que passem moltíssimes hores en el cotxe, que sempre jo me tiro una hora a venir de Vila-real a les Corts tots els dies, doncs la ràdio a la meva vida no tenia ningú canal que me parlava en la meva llengua. Això era molt greu. I a més, hi ha un factor que és, ja ho ha comentat David, que és la vertebració del país, que és la proximitat. Com heu jo, que som periodistes, sabem que és el que més ens interessa al ciutadà i a la ciutadana. En tindre un canal proper que ens informi d'allò que està passant al nostre poble, d'allò que està passant a les comarques, i una cosa molt bona que té la llei i que de fet hem preguntat diverses voltes en la Comissió de la Televisió Valenciana per què no està funcionant més a pressa com a nosaltres agradaria, és el tema de la xarxa comarcal
i de la xarxa entre ràdios i teles d'aprofitar els mitjans públics. Per exemple, a Castelló no se va comprar ni se va llogar un local nou, sinó que Televisió Espanyola va cedir part de les seves instal·lacions a la de Televisió Valenciana perquè compartien els calços tal com fèrem en Burjassot en tancar en Paterna i va anar la Ràdio Televisió Espanyola a Paterna, i això és bo. Això és un estalvi de mitjans, això és un estalvi de unitats que vagin d'un lloc a l'altre, i pensem que és bo. És bo també el creixement que ha tingut la producció audiovisual, des que ha mort la Ràdio Televisió Valenciana, un 5%, ens aproximem per fi a la mitja estatal. El País Valencià és un país molt ric culturalment. És bo que tinguem per fi molta més presència en música en valencià en esta Ràdio Televisió Valenciana, que la gent ha ficat necessitat en grans coses en música en el nostre país, i és bo també, com comentàvem, que els xiquets i xiquetes nostres puguen tornar a sentir, o alguns sentir per primera volta. El primer dia jo recordo que va ficar el Doraemon en japonès. Jo recordo arribar, ficar la tele i veure Doraemon en japonès. Avui Doraemon ja parla en valencià, que és el que toca. I és bo, la meva filla pensa que no l'havia vist mai dibuixos en valencià i està flipant els primers dies. Molt contenta, té mancances, per exemple, aquestes connexions comarcals que encara no s'estan duent tant com la llei estipula, o per exemple, i sempre demane perdó per aquest respecte, que no tot està subtitulat, quan hi ha persones que tenen una deficiència auditiva i es aniria molt bé, i hauríem fer més esforços ahir, per això cal més pressupost també, perquè no podem deixar a un 10% de la població que pot tenir una mancança auditiva fora, i l'estem deixant fora en coses tan importants com els nostres informatius, però jo crec que era algo que el País Valencià necessitàvem. Necessitem també la reciprocitat, allò que vam prometre i que encara estem esperant. Pues moltíssimes gràcies, enhorabona. És curiós parlar d'una televisió valenciana quan estem en telemirall, no? I això té molt que veure amb el futur que ens espera i el pressupost. El PP valencià i el govern grec de la dreta són els únics governs del món que han tancat una televisió pública en la seva totalitat. Això no ho pagaran mai en la vida, perquè tampoc... Això és el que són màquines d'oblidar constantment, no? En un pufo de 1.500 milions d'euros i 1.400 persones, de les quals moltes havien entrat sense cap tipus d'accés, de proves de. El model que tenim és un model que és fruit també del pagament que tenim. Són 5 forces polítiques i les seves manies, i una d'elles, per exemple, és que les coses visquen per majoria de 3 cinques. Després, fa falta una col·laboració inexcusable d'una força política, i jo crec que la gent que està al front de Ciudadanos i després unes germanes han d'entendre la necessitat d'una radiotelevisió pública. Televisió pública que competís en un món d'HBO, Apple ha anunciat que serà brutal, que vol menjar-se a Netflix i que les televisions analògiques pues, tenen un futur que és el que és. Però jo crec que estan fent una cosa molt important, que és el tindre diversos canals per accedir a aquest. Crec que jo segueix molt la tele via Twitter, és a dir, que ells fan retransmissions en directe. Jo crec que el tema de la comarcalització, que ho heu llegit, segur, hi ha un diari que ha molt clar, que sempre diu que el hermano de Chimo Puig recibe 9.000 euros. Estem parlant d'això, no? En la comarca d'Esports hi ha una empresa audiovisual en la que un germà de Chimo Puig del 5% i crec que li donen 9.000 euros a l'any a l'empresa, no? Per a que faci connexions i tinga connexions de proximitat. No? Jo crec que és una televisió que necessita molta ajuda. És de veres que el pressupost és el que és, però bueno, hi ha el compromís d'un contracte de programa que té que desenvolupar aquestes. Ara bé, jo sí que crec que hauria ser molt més arriscada. Molt més arriscada vol dir que, per exemple, no se doblaren les pel·lícules en anglès. Bueno, és una mania meva. Jo crec que en Portugal la gent parla anglès perquè les pel·lícules no estan doblades en portuguès. I ja que tenim un servei públic, tenim que combinar l'aposta evident per el trilingüisme de la Generalitat Valenciana, de la Conselleria d'Educació, de Miquel Marcet, del Govern Valencià, en una televisió i un servei públic que tindria que estar coordinat. Mai tindrem una tele competitiva
el ser no importa, les audiències no importen, és el servei públic que dona. De fet, els picos d'audiència se produeixen sempre que són molt localistes. I és cert, quan no hi ha altres produccions que poden oferir el mateix producte que fem, doncs ahí està. Per al sector audiovisual va ser una injecció brutal, entre altres coses, perquè una gran decisió que va prendre el govern valencià és invertir 15 milions d'euros com un fons d'armari per a la propera televisió que tenia que vindre. I hi ha produccions que tenen, bueno, ja de tot, no? Però jo crec que estem ara en una línia molt correcta, l'audiovisual valencià estava matxacat, hi havia un deute brutal en les productores, hi ha un sector, el sector cultural, matxacat per la dreta. Clar, al desfer-la de com la desferen, la reconstrucció ha estat molt dificultosa. En un concurs, en una consolidificadora, en uns edificis que no sé. Per tant, jo crec que és un dels èxits del Botànic i insistís que sense la col·laboració dels Juntes Germanats, que afortunadament controlaven el grup de Ciudadanos en aquell moment, i no Toni Cantó, ell que sí que va cobrar de cara al nou quantitats importants quan estava allí, i ens regalava, igual que la Generalitat de València, doncs bueno, segur que volia volar-la. Si recordeu, perquè la gent s'oblida de les coses, ell va tuitejar una cosa que era com un missil que se carregava, que no estava contentíssim. Algú tenia que demanar la responsabilitat, però jo crec que la gent de Ciudadanos va entendre una evolució des que entrava a les Corts Valencianes el coneixement del que suposava la cultura valenciana, la llengua valenciana, pues al final hi ha hagut un nivell de compromís que el que han aconseguit és que es despatxaren el partit de Felipe. Ja. Sí, bueno, pues jo dic moltes gràcies per la teua generositat, per convidar Demòcrates Valencians, per convidar-me, i gràcies per la generositat que vas a tindre de, clar, nosaltres necessitem fer una prèvia, som els desconeguts, no? Som els menuts, per tant, tenim un minutet, ja que tenim un gran auditori, pues, d'explicar què som, perquè igual hi ha gent que diu, però estos que han aparegut així, què són, no? Verdaderament, Demòcrates Valencians és un partit molt menut, molt humil, acabem d'irrompre en l'escenari polític, però anem a aquestes eleccions. Per a ser molt ràpid, en l'eix esquerra-dreta, per ser clar, doncs sí, nosaltres som una opció de dreta, però una opció de dreta patriòtica, una opció de dreta anticentralista, una opció de dreta que l'article que La Vanguardia va tindre el gust de publicar-nos, en el qual parlàvem d'aquest debat, doncs volem ser hereus de tota una tradició que no és la de Fuster, que no és la del País Valencià, serà d'esquerra, això no serà, i és una tradició il·lustrada, arrelada a la terra, des de Lluís Llúcia, Ignasi Villalonga, hasta Ruiz Monraval, Francesc de Paula Burguera i Muñoz Peirats. Entonces, esa realitat existeix en el valencianisme. I això, ja sé que és una cosa complicada i al llarg de la història ha tingut molt d'entrebancs, però és l'espai en el qual volem ocupar. Després, en l'eix identitari, verdaderament nosaltres som una força menuda, humil, però hereva d'allò que en el seu moment se va parlar de la convergència valenciana. Tenim el gust de tindre gent que prové de l'antiga Unitat de Poble Valencià i del bloc nacionalista, tenim gent de l'antiga Unió Valenciana, tenim gent del Partit Popular de la República Valenciana, del Partit Socialista del País Valencià, tenim gent independent, professionals, empresaris. Per tant, això jo crec que és un valor afegit, no? Hem intentat vehicular allò que Damià Moya i Eduard Mir en el 86 donaren forma, que és el valencianisme de conciliació i la tercera via, i vehicular un valencianisme constructiu i en positiu. En això estem. I ja per acabar, nosaltres som defensors radicals de l'Estatut d'Autonomia, que jo crec que és la Carta Magna i és allò on tots aquells d'esta sensibilitat i d'esta tradició ideològica se poden juntar, no? En tot allò que significa l'Estatut d'Autonomia, la capacitat competencial, la capacitat simbològica, la capacitat lingüística. Per tant, nosaltres som acèrrims defensors. Per tant, per a situar-nos, això és el que és i el que vol ser Demòcrates Valencians, i anem a les eleccions municipals perquè tenim expectatives certes en algunes comarques, no hem volgut, encara que hem sigut ferms defensors de l'avançament electoral del president Puig, per singularitzar i per tindre un calendari propi com a comunitat valenciana, però
la escassesa de recursos materials i humans pues, ens ha fet ser prudents, perquè el nostre projecte no és per al 2020, és per al 2023 o per a quan toque, i s'hem centrat en les eleccions municipals. Una prèvia curteta. Respecte a punt, pues mira, la primera en la front. Jo vaig tindre la desgràcia de formar part de l'últim Consell d'Administració de Radio Televisió Valenciana, la qual va ser un error personal que com a creient he fet acte de contrició, dolor de los pecats i propòsit d'esmena. Per tant, però la política a voltes, la política real és aixina de lletja. I per tant em vaig viure molt en primera persona aquests moments, aquesta situació molt fotuda. Molt podríem parlar d'això, de lo mal que ho va fer Alberto Fabre del Partit Popular, de també els posicionaments del comitè d'empresa en aquests moments, però jo crec que seria qüestió d'altre debat i que ara estem per a parlar de futur i per a construir. A punt jo crec que és una esperança i és una alegria, clar que sí. Verdaderament a tots ens agradaria que anara més avant, que se vegera. Jo que soc compartit la comarca Pairal en Jaume Montfort, jo en Moraira no puc sintonitzar a punt. Per tant, és una cosa estranya, no? Per internet. Sí, per internet, clar, perquè i això me val, el meu venerat Manolo Mata m'ho facilita, això me val perquè els consums de televisius han canviat tant, que clar, és que ara, clar que és una televisió minoritària, però és que ho va continuar sent. Jo voldria tenir un Star System com TV3 i com té Euskal Telebista i que tinguin un índex d'audiència del 12, del 15, del 18%, fins i tot programes estrella del 20 i pico per cent, però el consum televisiu ha canviat tant que, clar, això tornar a altres realitats i més a la comunitat valenciana serà complicada, però des de Demòcrates Valencians estem encantats de tindre un espai públic valencià de comunicació que recolze el sector audiovisual, faltaria més. I hi ha una qüestió que ha sigut una de les principals qüestions que s'ha debatut per part del valencianisme aquesta legislatura, i ha sigut la qüestió de la vertebració del territori, com han comentat ja alguns ponents d'aquesta taula, enrere a les comarques, i aquest procés de possible comarcalització del territori que dona més importància a les comarques front a l'estructura de les províncies que existeix i que es va imposar des de Madrid. I aleshores jo volia aquí que tenim els principals representants dels principals partits polítics valencianistes es confrontaren breument els models i les diferències que han dut d'alguna manera en aquesta legislatura a que no s'hagi pogut aprovar legislació relativa a aquesta comarcalització i que no hagin hagut els acords que s'han intentat d'alguna manera arribar i com està aquesta situació en la visió dels partits. Quines són aquestes principals desavenències en torn a la forma de comarcalitzar el País Valencià? No, bueno, és que... No, comença. El govern valencià tenia una aposta decidida i de fer un decret llei de coordinació de les diputacions, que era llevar-li competències. Això va estar recorregut per la Diputació Provincial d'Alacant i el que se volia coordinar, que eren competències en turisme, en cultura, en esport i algunes coses més, s'ho va entomar. És un problema endèmic d'Espanya, Espanya va haver províncies, però l'Universitat de Dàneu, i és una herència que és molt útil en tal vegada l'Espanya profunda, no? Extremadura, los Castellers... Però així, evidentment, la proposta del govern valencià també de reforma de la Constitució el que proposa és que la capacitat normativa territorial intracomunitària la pugui decidir cadascuna de les comunitats. Però sense una reforma constitucional no es pot. Jo crec que tancarem el Parlament amb una proposició de llei de Podem que era molt interessant perquè acceptem esmenes i vaig fer una esmena en què el que feia una descripció de les competències que hi ha, les competències transferides. Certament, com han passat tants ja des del PP per les diputacions i s'ha convertit
en una estructura quasi clientelar, d'efecte Papà Noel entre els ajuntaments, però bueno, la realitat és que la Diputació, quan està governat per l'esquerra, no és així. Els ajuntaments tenen els recursos que tenen de manera proporcional a la seva població, a les entitats territorials, però sí que és cert, el tripartit ha funcionat molt bé també la Diputació de València. El PP governa en la d'Alacant, el PP governa en la de Castelló. Però no és un acte de voluntarisme polític. El que tenim que fugir és que l'esquerra crea estructures que se van sumant unes a les altres. És de veres que ja ningú se'n recorda tampoc, però l'any 2012 Rajoy va proposar eliminar no sé quants milers de municipis d'Espanya, de mancomunar serveis, això va ser també un pla en França, però no era real, això no és real. La gent vol continuar tenint el seu ajuntament, que ja que mancomunar molts serveis, de fet les mancomunitats estan funcionant molt bé, operativament. Si les diputacions van... és que una de les batalles que hi ha és dir les diputacions estan per afavorir els xicotets municipis. Si hi haguera una direcció general de la Generalitat Valenciana de xicotets municipis o de despoblació, probablement farien les mateixes tasques. Jo crec que és una institució que té que desaparèixer, que les mancomunitats són una estructura molt important, perquè hi ha serveis que no se poden executar des d'un municipi exclusivament, el tema de residus, el tema de l'aigua, el tema de moltíssimes coses, moltes competències que deurien estar ordenades entre diversos municipis i que el tema de la comarcalització, que és un fet polític, el meu partit s'estructura en comarques, les tenim clarament delimitades, en algunes comarques coincideixen les mancomunitats en les comarques i en altres no, i és un tema sempre conflictiu, perquè al final hi havia un projecte de llei que crec que recordar que era Compromís, que repintava les comarques. Entonces hi ha molta gent que diu, bueno, perquè tinc que ser jo Horta Oest, si tota la vida ha sigut Horta Nord o Horta Sud, o perquè la capital de la comarca de no sé què té que ser... És un tema conflictiu. Jo crec que no és el gran problema que té esta terra en aquests moments, però que és un tema que és objecte de debat, que tampoc... No se'n recorda, hi ha un llibre molt interessant dels anys 70 que decía el País Valencià en la seva aplicació pràctica, que era de molts professors d'universitat, d'environment, i de molta gent. Hi ha un disseny molt específic, perquè els 20 anys de l'organitzada del carros són el que són. Mónica, per al·lusions? Al·lusions a què? I ese proyecto que comentaba, lo era el proyecto de llei de comarcalització, nosaltres estudiem en comarques, pensem que les comarques són necessàries, que són els nostres límits naturals, no la província que s'imposa allà a los tiempos de... Y les comarques son com dels límits naturals. I ese proyecto de comarcalització no va a terme. Sí que és veritat que hi havia aquests problemes, per exemple, se li va llevar a un poble a la capital de comarca i se va solucionar en les meses, però no se va dur a terme aquest projecte íntegrament. La llei la que tancaren, com deia Manolo, la que tancaren abans de la solució de les Corts, era una llei de Podemos de supressió. Nosaltres volíem com a de supressió i de modificació. Nosaltres demanàvem la supressió de les diputacions en la mateixa línia que comentava Manolo. Nosaltres pensem que en els ajuntaments que se destinen directament entre mancomunitats, allà on no arriba el servei, o que puguen estar en contacte en les propietats generalitat i les pròpies conselleries, i les delegacions territorials que ja existeixen. No fa falta avui unes diputacions provincials que te diuen que són per als pobles xicotets, però en el debat de la llei, que jo també vaig dir, nosaltres tenim molta sort, la legislatura de dur temes importants, i aquest debat... Per això repetiràs. Llavors, o perquè no l'hauré guanyat, Manolo, i la gent confia en nosaltres. I aquest debat, per exemple, jo recordo que vaig dir, sí, la Diputació de Castelló, 135 pueblos, som els que més pobles xicotets tenim, no tenim grans ciutats, però el president de la Diputació és de Castelló. I en la Diputació d'Alacant, a causa de la boca també, el Partit Popular és de Calp, i Calp xicotet no és. L'únic que és 8 per 8, resident d'una diputació i ve d'un poble xicotet. És el president de València, per qual aquest model se nota que està esgotat i que s'està utilitzant políticament.
és el que veníem a denunciar, el que sempre estan denunciant. Les diputacions avui s'estan aprofitant políticament per altres finalitats que no són ecologistes. És el besamanos els que tenen sotmesos al poble xicotet. Nosaltres sí que creiem en les comarques, nosaltres sí volem seguir avançant en el model de comarques. De fet, en aquesta resolució també s'ha quedat una llei important damunt de la taula per al proper plenari, que era la llei del cartogràfic, una llei que també venia a ajudar a vertebrar el País Valencià, i també hi ha una cosa que nosaltres considerem clau en Compromís, és que volem les competències de Rodalies. No tenim, i si a la Terrassa no serà possible, és veritat, que l'AMT, per exemple, sí que tenim competències, sí que podem gestionar, i ha augmentat el número de viatgers. ¿Vale? Però València funcionava, ha augmentat el número de viatgers, perquè la gent necessita de viatgers sostenibles. Però justament Rodalies no augmenta, fa anys que està estancat, i serà perquè algú no sap gestionar Rodalies. S'ha d'incrementar, per exemple, el nord, però sempre espera el de la tirania. I no sé si voleu afegir alguna cosa al respecte. Sí, jo, per al·lusions també. Anem a intentar ser un poc més breus, per favor, Intentaré ser dues qüestions. Una molt ràpida, que és la de la comarcalització. Òbviament, la divisió provincial és una divisió artificial del nostre territori. Tenim zones molt vinculades i fixar-se la companya Àngela Ballester de Bellreguard i jo de Gata, dos comarques que tenen moltíssimes coses en comú, però estan en dues províncies diferents i sembla que és com dos mons, no? I jo crec que avançar en la comarcalització s'ha dit i no anem a posar un grup fet. El tema de les diputacions, no només el tema de les diputacions és un obstacle a aquesta comarcalització, sinó també ha sigut un niu de corrupció i nosaltres, des de Podem, ja vam dir, hem d'acabar amb les diputacions i hem escoltat com a altres partits dir sí, les diputacions, la corrupció s'han de llevar, però quan ha arribat el moment no s'ha fet. Nosaltres vam posar damunt de la taula una iniciativa per a poder, potser no farà de supressió, perquè no era possible, però sí de començar a avançar en aquest camí, en buidar de competències les diputacions, per avançar cap a un altre model, per acabar amb aquest model de la corrupció, i s'ha quedat ahí, no ha continuat. Per tant, nosaltres entenem que sí, nosaltres hem apostat per acabar amb les diputacions i hem posat tots els esforços en aconseguir-ho, no només les paraules, sinó també els esforços. Sí, jo, breument, un apunt. El tema de la comarcalització, a més, que va haver el debat i endavant, que jo sí que penso que hauria fer-se una distribució per comarques, sinó per províncies, més que res perquè parlem de descentralització de l'administració i de fer una administració més propera a ciutadà, però perquè n'hi ha és que són les mancomunitats, per exemple, no? I també els deberes, el que diu Manolo, que això no conlleva necessàriament duplicar els recursos ni ser ineficient perquè hi ha 4 administracions com un critiquen alguns, no? És que volen crear el personal que estigui en la diputació passarà a ser adscrit a la conselleria o a la mancomunitat de tot. Però jo sí que crec que és el tema no de la desaparició de les diputacions, perquè és complicat, està recollit a la Constitució, però sí que el buidar les competències, sobretot aquelles que són propis de les diputacions, la veritat, sí que hauria ser un repte per a esta legislatura que